Una delegació de la colla de geganters i grallers de Calella ha participat aquest diumenge a la quarta trobada de gegants i capgrossos de la Llagosta. L'Elisenda i la Minerva Petita han estat les representants calellenques a la festa amb què s'han donat per finalitzades les celebracions del desè aniversari dels gegants de la Llagosta, tot i que ara tenen un altre aniversari, ja que aquest 2012 commemoren els 10 anys d'en Llago, el capgròs de la Llagosta. Les 16 colles de gegants de tot Catalunya que s'han donat cita aquest diumenge a la Llagosta van participar ben d'hora d'una cercavila de gralles i timbals i després els visitants van poder gaudir i passejar per la plantada de gegants i capgrossos repartits per tota la Rambla 11 de setembre d'aquest municipi vallesà. Els responsables de la colla de geganters i grallers de Calella aprofiten per fer una nova crida per tal d'aconseguir portadors de gegants. La propera sortida dels gegants de Calella serà el 15 d'abril a la trobada d'Arenys de Munt.